El diumenge 10 de novembre, Bioparc València s'uneix a la celebració del Dia Mundial de la Ciència per a la Pau i el Desenvolupament, l'objectiu del qual és impulsar l'ús responsable del coneixement científic, vinculat al progrés d'un món en pau. Amb aquesta idea en ment, Bioparc organitzarà una activitat gratuïta per als més menuts de la família, que tindrà lloc d'11:30 a 13 hores a la plaça exterior, oberta a tot el públic i al bulevard central, dins de les instal·lacions del parc. Indicador de pH és el nom de la proposta, que tracta de promoure la participació ciutadana per aprendre sobre el món que ens envolta. La jornada es completa amb més ofertes gratuïtes que ens apropen al món animal, com ara encuentros con cuidadores o les missions d'Amelia amb Bocelli, i que ens recorden la importància de canviar la nostra actitud a l'hora de respectar totes les formes de vida i la conservació de la biodiversitat.